un documental i un llibre, que sortirà l'any que ve. Demostra que sóc una persona ja gran i que les noves generacions convé que vegin com treballaven les antigues generacions que feien cinema fantàstic d'una forma artesanal. Jo he fet la trilogia de pel·lícules psicològiques, Viajes al más allá, El ser i Más allá de la muerte, i després he fet altres que és un thriller també psicològic, que és Acusada, i un altre que es diu Cien asesinos, que és un thriller de veritat, i un altre que és un documental dedicat al professor Fassman, el misteri Fassman, i ara aquesta última Pionero. De totes elles, la més llegendària, la mitificada, la que tothom busca, cerca, i la més valorada, podríem dir, és Viaje al más allá. No obstant, la millor pel·lícula meva és El cel. Està més ben planificada i és més rodona que les altres. El Pionero és una demostració de que existia un cinema de gènere a Espanya i a Catalunya, molt concretament, aquí es feien les grans pel·lícules de gènere fantàstic i de terror, i que es venien bé fora. S'exportaven bé perquè no eren la clàssica espanyolada que feien a Madrid. I aleshores aquestes pel·lícules es venien molt bé, eren de temàtica. Va arribar un moment que la nova llei de cinema de Pilar Miró es va carregar el cine de gènere, que és el que ja volia, però al final es va carregar tot el cine espanyol perquè va buidar d'espectadors les sales del cinema. I això ja està contrastat. I aleshores, a l'esfonsar-se la indústria, ha costat molt tornar a recuperar. I a principis del segle XXI s'ha tornat a recuperar el fantàstic. I inclús ja es comencen a fer pel·lícules de parapsicologia. Aleshores aquesta pel·lícula, El Pionero, ensenya el que feien els pioneros als anys 80 sobre un gènere que treballaven artesanalment, efectes especials, temes de producció, temes de guió, en fi, tot que estava molt elaborat, molt elaborat, cosa que ara no, perquè ara la tècnica, o sigui, la tècnica moderna, la d'informàtica, l'electrònica, en fi, la cibernàutica, la cibernètica, tot això ho ha canviat i ara el cine és molt més mecànic i molt més fred que el que fèiem nosaltres. Bueno, el cinema actual de gènere, si és el de Hollywood, és molt bo. Si és l'espanyol, doncs no està malament. Ara hi ha nous alumnes, nova gent que han après els antics i ara ho fan molt millor. Per tant, s'ha passat ja l'època de la crisi, podríem dir, i ara valoro també molt el cinema espanyol. I sobretot, si te fixes, el fantàstic es fa molt a Catalunya, perquè aquí hi ha una especial predilecció per fer aquest tema de pel·lícules intel·lectualitzades. Les pel·lícules que més m'han marcat, una és la millor de la història, que és Lo que el viento se llevó, i ho dic perquè he estudiat a Hollywood, a l'Institut de les Ciències Cinematogràfiques d'allà, de Los Angeles, i és la més completa, en tots els sentits, en decoració, ambientació, guió, internet. Després hi ha una altra que tècnicament és la millor, que és City Kane, Ciudadano Kane, és la millor. Després hi ha una altra que és la pel·lícula màster del cinema fantàstic, que és 2001, l'Odissea de l'espai, que jo vaig entrevistar a Kubrick quan estava a Televisió Espanyola cap a final dels 60 i li vaig preguntar ¿qué significa este monolito? Y me dijo, ¿tú lo sabes? No, pues yo tampoco. Cada uno interpreta lo que quiera. Pero esta pel·lícula va significar un canvi transcendent del cine fantàstic i aquestes pel·lícules les han de tenir molt en compte. A part d'això, com a cineasta, les pel·lícules més perfectes, més ben desenvolupades, planificades, des de la perspectiva tècnica, són les d'Alfred Hitchcock. I pel·lícules com Psicosis o Vértigo es troben genials. I en l'època moderna, una persona que segueix els seus passos durant molt de temps ho va seguir i que és un petit Hitchcock i que és molt bo, és el Brian De Palma. Jo estic setmanalment fent programes de ràdio RAC1 i programes de tele a 8TV i de quan en quan també a TV3 i a més ara és un impàs i veurem ara el proper any, el 2019, a veure si fem una segona part del Pionero perquè s'han quedat moltes pel·lícules meves a la caixa que no les han comentat i per què les van fer. I per una altra part vull fer una pel·lícula, m'agradaria fer una pel·lícula sobre la vampira de Barcelona perquè conec el cas, perquè soc l'únic periodista viu, perquè també soc periodista, que va viure aquell cas i que va arribar a entrevistar a gent que va poder
conviure i viure i sofrir i patir aquella història de la gran assassina en sèrie que és l'Enriqueta Martí, la més gran assassina en sèrie que hi ha hagut a Europa per sobre de Jack el Destripador, la vampira del Raval, la vampira de Barcelona.